És la cita amb el Cafè Teatre que organitza la biblioteca i, com sempre que actua un grup local, l'auditori està ple. En esta ocasió són el grup de teatre de Junta Local Fallera els que van a pujar a l'escenari i porten una obra nova, La tia Pepa Tona. Un matrimoni de recent casats són els protagonistes. Encarnen la perfecció. Els agrada tot el lloc net i perfecte. Com a senyorets que són, i militar tenen criada i fins i tot un soldat que els assisteix. Jo sóc una novensana, m'acabo de casar ara mateixa i bueno, pues, és tot un poc novedós. Estem esperant també una visita d'un militar que és, diguem, com l'apoderat del meu marit, i tota l'escena discorrís, pues, entra en escena també una altra persona, una dona major, de poble, un familiar, i bueno, ahí se desenvolupa tot. Tot va bé fins que entra en escena ella. És la tia Pepa Tona. La visita que els trastocarà tots els plans. Representa la manera de ser més contrària a ells, és basta i gens mirada amb les coses. La família té avui a més una visita i és important. Es tracta de la família del militar que va apadrinar l'ascens de l'home de la casa. Tota la imatge de la parella benestant, educada, i tota la parafernàlia que els envolta s'encarregarà de trencar-la a la tia Pepa. Els incomoda amb tot el que fa i sobretot amb el que els diu. Ve de fora una tia d'ell que és feixina molt vasta i va per ahí trencant-ho tot i al final acaben estar al pirri d'ella i res, ve visita i tot, gent que coneix els amos i tal, i se'n van també ofuscats i mal perquè la tia ho trenca tot, es falta el respecte i tot. Ve la tia del poble, que és molt animal, molt vasta, i ve a veure-los. Entonces revoluciona tota la casa, coincideix que n'hi ha invitats en casa i revoluciona els invitats, a tots, acaben tots d'allà i deixa la casa per esperar amunt. Tot capgirat els ho deixarà la tia Pepa Tona al llarg d'esta obra de teatre, però pel mig moltes situacions que faran que el públic es divertisca. Es tracta d'un sainet amb situacions rebuscades i amb molt d'humor. Per això, encara que els assajos al grup de teatre de Falles és dur, asseguren que s'ho passen bé. Molt bé, però molts dies d'ensaios perquè era un poc llarga i, claro, com hi ha que fer-ho tot així molt vast i tot, però bueno. Els assajos, pues molt bé, s'ho passen molt bé. La veritat que a última hora els nervis van eixint i és molt d'estrès perquè són tots els dies i són moltes hores les que fiquem, però ens compensa, per això estem així. Els assajos són prou divertits i sobretot pues, és l'esforç després de treballar cada un, quedar, buscar hores i bueno, pues, crec que la recompensa mereix la pena. La tia Pepa Tona ha estat l'obra d'este mes d'octubre al Cafè Teatre que organitza la biblioteca, una actuació que ha comptat amb molt de públic.